Hola, bona tarda. Estem avui aquí al Club Patí Vic per presentar el nou entrenador per la nova temporada del Club Patí Vic, l'entrenador del primer equip, el senyor Quim López. Bé, què puc dir d'en Quim? En Quim és una persona de la casa, és una persona que ell havia sigut jugador de la base durant diversos anys, aquí al Vic. Llavors havia passat una etapa com a director esportiu i també dues temporades com a entrenador. A la temporada concretament 2009-2010 i 2010-2011. Què esperem d'ell? Doncs esperem que evidentment ens ajudi a consolidar aquest equip amb la seva, amb el seu compromís, amb la seva experiència i amb els seus coneixements que té. Per tant, per la meva part, només li puc agrair el compromís que ens ha donat i desitjar-li molta sort en aquesta nova etapa i res més a dir. Gràcies. Bueno, jo entrant una mica més en la vessant més tècnica i esportiva, no tampoc tinc gaire més a afegir el que ha comentat la Lídia. Nosaltres del Quim el que valorem sobretot són dues coses, no? Una és el bagatge que ja té per ajudar-nos a consolidar l'equip a la categoria. Recordem que ha estat en etapes anteriors aquí a Vic, ja sigui com a jugador, com a tècnic, ha estat treballant a Lleida, a Manlleu, ara recentment a Mataró. Creiem que té aquesta experiència que ens falta per consolidar l'equip, per ajudar els jugadors de la casa. No recordem, o sigui, cal recordar que tenim més de 20 equips a la base i ens agradaria que ens acompanyés a agafar aquests jugadors i consolidar-los en el primer equip i fer una base sòlida per al futur. Aprofito l'ocasió per entregar-li les claus del vestidor. Vale. Ja que... Ja sí, hi ha vestidors, no? Eh? Hi ha molts vestidors. Hi ha moltes portes, hi ha moltes portes. Vale. Agrair la confiança que ens ha fet en la situació en la que estem i que sap que té tot el nostre suport per tot el que faci falta. Benvingut. Agrair que hagin pensat en mi per poder-me incorporar amb la disciplina de portar el primer equip i també fer gestions tantes com es pugui dins de la base, no? Que és una mica l'arma que ha de tenir aquest club en el futur i en el present. No? Jo posaré el meu granet de sorra per intentar, bueno, que l'equip es consolidi, sabem les mancances que té el club, la problemàtica que té el club, i tots som molt optimistes en fer una gran campanya o intentar fer una gran aportació al club, com he intentat fer en totes les meves ocasions, doncs, que he defensat aquesta samarreta. No? Simplement res, agrair. Hem fet un equip, doncs, per consolidar-lo, amb opcions d'aportar nova gent de la base que es vagi foguejant. Intentarem, doncs, fer el màxim de bé les coses possibles i intentar fer una bona temporada. Arribes a un pic molt diferent de com vas venir l'altra etapa, amb objectius diferents. Com afrontes aquest repte d'això, no? De suport de consolidar un projecte que està arrencant, no? Sí, el que sí que és evident és que no té res a veure l'any 2009 amb el que estem, no? A nivell de club, a nivell esportiu... Però, bueno, la il·lusió segueix sent igual o més, no? Les ganes segueixen sent les mateixes, els objectius sabem que són diferents, però assumim amb la màxima responsabilitat, doncs, aquest repte que se'm posa des del club. La plantilla, això, a part de tres jugadors que segueixen, dels porters segueixen de l'altra passada, també hi ha jugadors de la teva confiança, us vol que això també t'ha d'ajudar una mica que l'entrada sigui més plàcida, no? Sí, hem intentat incorporar gent que ho doni tot, que intenti sentir al màxim els colors, que l'hagi portat en èpoques anteriors i sobretot volíem un equip sa, un equip que ho donés tot, que tot i les seves limitacions, jo com a tècnic, doncs, que ho donem tot sempre i no se'ns pot exigir més si ho donem tot, no? I per tant l'equip volia que fos sòlid, rígid i que anéssim tots a una, que és el que es pretenia. Un equip molt jove, en part de Galant, no? La resta són jugadors molt joves. Sí, bueno,
som, bueno, hem intentat de fer un equip amb les màximes garanties per intentar doncs, assumir un primer objectiu que seria la permanència. No? Llavors ja ens posarem nous reptes o nous objectius. Però en principi hauríem de consolidar això i sobretot doncs, l'incorporació de jugadors júniors que intentin completar l'equip i intentar doncs, que tinguin minuts i que tinguin la importància que es mereixen. Bé, la pretemporada començarem el 20 d'agost, aquest any la Lliga comença bastant d'hora, 22. I llavors el 20 d'agost farem dues setmanes d'entrenament cada dia i llavors ja passarem els tres dies rutinaris del llarg de la temporada i tenim present també que hi ha la Lliga Catalana, que em sembla que el primer partit és el 28 d'agost, si no vaig errat, per tant se'ns tira el temps a sobre.